Doncs és una experiència interessant, hem passat una bona estona, hem tastat cerveses, totes tenen el seu, són molt diferents, i l'explicació de com es fa una cervesa artesana doncs, també és molt interessant. Sí, sí, ho aconsello venir aquí, passar una bona estona i de pas doncs, aprens com es fa la cervesa i molt bé, molt interessant.